Aquest 2023 se celebrarà una nova edició del Mercat de Música Viva de Vic es Mou, una programació que des del Mercat han creat conjuntament amb quatre festivals més de tot el país. Es tracta del festival Accents de Reus, el Música a la Gespa de Montesquiu, el festival Ítaca de Gualta i el Pas de Martorell. Aquest projecte té com a objectiu ajudar a programar concerts de qualitat a altres festivals i també donar suport a artistes emergents perquè trobin espais on poder tocar durant tota la temporada. Els quatre grups o artistes que des de Música Viva es portaran a altres indrets en aquesta edició estan consolidats al panorama català i han estat reconeguts o premiats fins i tot. Judit Nederman participarà al Festival Accents de Reus la setmana vinent, el proper 19 de maig, per inaugurar la temporada a la capital del Baix Camp. Magalí Datzira serà l'artista convidada pel Mercat de Música Viva a Montesquiu, al Festival Música a la Gespa, una cita que es farà al Parc del Castell. Renaldo i Clara, que han presentat un nou disc aquest mes de maig, tocaran a l'Ítaca i al juliol la programació conjunta s'acabarà amb el concert L'Alba Careta Group al Pas de Martorell.